aquest primer toc de Fabiola, en Francesc Gomila posa un any més la pell de gallina a mercadalons i visitants. Les notes que tornen a sonar a les 5 en punt encerten les festes de Sant Martí amb una emoció arrelada que es percep en les paraules del caixer fadrí quan li entreguen la bandera del Sant Patró. Per una persona que no ha vingut mai a Sant Martí, què ha de seguir? Què ha de fer? Pues xerar i disfrutar de les festes, perquè Sant Martí és únic, són les millors festes del món. Un que ve aquí, clar que no és del poble, no ho entén, però els que som d'aquí ho entenem i es viu molt de sentiment i és el millor. Tots els que som mercadalens, evidentment, les nostres festes són el més important de tot. Estem molt contents d'haver començat, esperem que tot vagi bé, que tothom xali. I disfrutarò. Exacte. I ara cap a on han d'anar? Ara què fan? Bueno, ara fan arreplec. A la Txec començarà jaleo i festa, i dos dies a tope i fins que es cosa aguanti. Ja fa estona que anau de festa. Sí, perquè enguany us ha tocat, bo, enguany l'any passat, us ha tocat que mon pare fos escaixer casat. Sou la família d'escaixer casat aquí. I aquí també, la dona, o no? Escolta, taula posada, com han començat aquestes festes? Molt bé, de moment molt bé, estem molt contentes. Hem posat un poquet de taula, un pot de comadeta i un pot de quatre cerveses i molt bé, molt contentes estem. Beníssim. Molt nerviosos tot d'una, hora de sortir, però ara molt bé. Anarà tot de dalt de tot. Sí, jo crec que sí. Ja tens experiència, no? Sí, fa molt d'anys que surt, ha sortit molt d'anys. I vos hi poseu vosaltres a mig de la plaça per fer-lo votar o no? No, jo no. Jo tinc un pot de por, la veritat és que sí. I tu, que te fa por, els cavalls, o hi vas a fer-li esbotar també? Sí. Sí? Sí, a ella li agrada molt. I curaràs de la cavallera, tu, qualque dia? Sí. T'agradaria? Molt. Pues fantàstic, pues a practicar. Que t'assembla si m'ho anem a fer votar quatre cavalls, tu i jo? Vale? Vinga, idò. M'ho anem a fer votar cavalls. 54 caixers i cavallets s'incorporen a la qualcada mentre la banda de música fa un cercavila pels carrers del poble. Què feis aquí? En qui esperam, ara, aquí? A la capellana. I ara ja venen a cercar la capellana i després què fan? Van a cercar la caixabalda, que és una regina, enguany. I després ja cap a jaleo? Ves cap a jaleo. I ho seguiu tot, vosaltres, o no? Eh? Ho seguiu tot, o no? Tot el que podem. Tot el que podem, sí. En 5 anys d'experiència a les festes del Mercadal, la capellana ha saludat en la guindola a la mà tots els cavallers abans de pujar al seu cavall i anar a cercar la caixera bel·losa. No deus tenir gest de calor, va que no? No, gens. A punt que te vinguin a cercar. Sí, sí, sí. Ja amb ganes de ser d'altes cavall i començar tot. Que sents ara això, a pocs minuts que te vinguin a cercar, per darrer any, com de cap bieni? Molta emoció. Ai, polida. Molta. A disfrutar-ho molt? Molta, molta. És que no es pot explicar. A fer molta festa, sobretot. Sí, sí. A donar aquesta festa en els mercadalons. Sí, que s'ho mereixen. I amb una junta de caixers molt emocionada i amb ganes de viure intensament el darrer any del seu bieni, els cavallers i el poble es dirigeixen cap a la plaça per donar començament a allò tan nostre, el tradicional jaleo. I és que s'emociona, què voleu que vos digui? Amb aquesta música, amb aquests bots, amb aquests cavallers que ho fan de dalt de tot, estem aquí en aquest terrat que mos han deixat pujar. Moltíssimes gràcies. Escolta, teniu unes vistes espectaculars. De res, de res. Bueno, faltaria més no compartir aquest punt tan privilegiat per poder disfrutar del jaleo de Menorca. Una xalada. Escolta, que té Sant Martí que no tinguin les altres festes? Bueno, Sant Martí és una altra, han d'anar per tot. Vam anar a Sant Joan, a Sant Martí, a Sant Antoni, a Sant Cristòfol i fins a Sant Martí. I ara comencen aquestes festes així, de pobles més petits que també mos encanten. Clar, totes. Fantàstic. Us deixam, nosaltres quedam aquí seguint la festa, que això s'allargarà fins demà de matí. Pa-pa-da-pam. Olé!